L'ésser humà viu en un món virtual. Sense que se n'adoni, les imatges entren pels seus ulls i el missatge que comporten li domina el cervell. Tot això no recicla. Actualment, molts abocadors com aquest han arribat gairebé a la seva capacitat màxima i se n'hauran de fer d'altres. Connecta't a granangular.cat.